Les festes del Remei 2015 van donar inici el divendres 10 d'abril amb la nit jove, on van tocar els grups de Mames Antepapas i la Salseta del Poble Sec. Dissabte de bon matí es va disputar la primera edició de la prova esportiva Iron Kids Arenys de Munt, que és una adaptació per nens de la popular Iron Man. Aquella mateixa hora, la mainada també va poder disfrutar d'uns inflables a la plaça de Catalunya. Durant tot dissabte i diumenge al matí hi va haver un mercat popular de productes artesanals al carrer Generalitat. S'hi podien adquirir aliments i altres productes elaborats a la manera tradicional. Les activitats de dissabte van acabar a la sala municipal amb un sopar-ball amenitzat per al grup d'Altra Banda. Com és tradició, diumenge a les 11 del matí, l'església de Sant Martí va acollir la missa solemne de renovació del Pot de Vilà i el cant dels goigs a la patrona d'Arenys de Munt, la Verge del Remei. Poc després va donar inici una trobada de gegants i una cercavila amb les que es van celebrar els 30 anys de la colla de geganters d'Arenys de Munt. A la cercavila hi van participar 11 colles de tota Catalunya que van sortir de l'Institut Domènec Perramon fins a arribar a la plaça de Catalunya. L'acte va finalitzar al pati de l'Escola Sant Martí, on les colles van fer un ball i van rebre un obsequi. Després, es va fer un acte emotiu en memòria de 3 persones que foren membres dels geganters. A les 5 de la tarda, el grup de les catecolònies va organitzar una quina popular destinada a recaptar diners per les colònies d'aquest estiu. Finalment, els actes del Remei van acabar dilluns al matí amb una xocolatada i l'espectacle infantil Quin Sarau, a càrrec de la companyia Xarop de Canya.